Hola, què tal? Molt bona vesprada i benvinguts un dijous més al Mosaic de les Comarques. Ajo, com estàs? Ah, jo pensava que diries Mosaic de les Setmanes. De les Setmanes, no. Pues ara un poquet triste. Oye, on ves tan fresqueta? Pues perquè sí, tenim un solet en els estudis que bueno, fa que... Algun molt prima... Has posat en silenci el telèfon? No. Pues ya pues, sí, ya, toca el novio. Ya puedes poner los toches, ¿eh? Porque tienes la camiseta con comienza a sonar la feta bona, ¿eh? Como sé que te agrada molete, digo, vas a posar mi casa, no la duta, pero mi, casa, mi teléfono. Me agrada la camiseta, ¿eh? La samarreta. Tú vas un poco de gondolerillo, de sí, gondolero. El sombrero es que se inicia de plano y dime el lleve. Bueno. ¿Qué? ¿De qué parle? ¿Mabore? ¿De cine? De cine y de cosas y de Fran Perea también. Ja, a veure, és que jo així tinc, el dilluns, Rosana i jo comentem unes coses, el dimarts, també. No, perdó, el dimarts Rosana i jo comentem unes coses, el dimecres Ajo em pega canya i el dijous ho corregis així. Claro. Quan aneu a parlar de Fran Perea, Perrea, si damunt no sabeu el que esteu parlant. Jo vaig a posar així darrere una pinta que posa Fran Perea, el que lo lea. El que lo lea. Vale. Claro, té tota la raó. Después, jo no sabia que era de la vida de Fran Perea, és que no ho sabia. Jo el vaig perdre en Los Serranos i no ni le... Ni tu ni ningú. Claro. Ni tu ni ningú. Però jo que sí que sóc fan, pues, ara després parlarem de Fran Perea. Vale. Però comencem en l'estreno de la setmana, que és Mank, vale? És una pel·li que ara s'estrena en cines, però que després, el 4 de desembre, s'estrena en Netflix. Què conta Mank? Bueno, tu recordes el supergran clàssic Ciudadano Kane? Sí. Vale, pues així parla de la vida del guionista, d'un dels guionistes de Ciudadano Kane, i de com li va costar a ell la preproducció, la producció de Ciudadano Kane i la lluita que va tindre a Orson Welles. Era una persona difícil de tratar. A mi, perquè volia fer les coses ben fetes. No? I ahí queda Ciudadano Kane, una de les pel·lícules més importants de tota la història del cinema, i que ara sí un poquet pues, respira eixa època, ¿vale? Eixe cinema. Esta pel·li que parla de cine dins del cine, és un biopic, és un drama, també és un poc homenatge del director al seu pare, que és el que va escriure esta història. El director quina història? És este guió, ah, el va escriure i clar, bueno, son pare ja va faltar i entonces el director ha decidit dur-ho a la gran pantalla. Suposa que és el que s'havia d'estrenar abans, o sigui, s'havia de dur a terme la pel·lícula abans, però a la fi pues, s'ha dut ara. El director és David Fincher, el podem conèixer d'Alien 3, de Seven, eixa pel·lícula dels pecats capitals. Eixa sí que eixa m'agradava, eh? A mi em va encantar. Sí, era una de les pel·lícules que vas veure quan era jovenet i estava molt bé. Brad Pitt ho feia molt sí, bé, eixa pel·lícula. Sí, sí. El Club de la Lucha, Zodiac, també. El curioso caso de Benjamin Button. És que té, jo crec que totes les pel·lis que ha fet han marcat dins del món del cinema. I així també jo crec que fa un homenatge al cine, ¿vale? A banda de l'homenatge a son pare, per, ja el dic, de dur el guió a la gran pantalla, així també el conta un poquet l'edat d'oro, no?, del cinema. Entonces jo crec que per un director poder contar algo sobre aquesta època deu de ser superguai. A més, el protagonista Gary Oldman super, està superbé, Amanda Seyfried també està superbé, la recordarem de... Bueno, ahí tenim un plano que veus la botelleta aquesta d'alcohol caent, no? Ens recorda a ese principi de Ciudadano Kane quan diu la famosa paraula Rosebud, no? Que tota la peli de Ciudadano Kane gira entorn a aquesta paraula. Què serà Rosebud? Serà algo molt important? Serà algo molt car? Pues no, Rosebud estava relacionat en la seva infantesa, no? Tampoc vull desvelar-ho per si algú no ha vist encara Ciudadano Kane. És molt difícil que la gent no hagi vist Ciudadano Kane, perquè és una pel·lícula molt xula. Sí, sí, i a més el que ell diu que va marcar un antes i un després en el cinema, ¿vale? I així tenim Mank. No sé si la gent ja la veurà en cinemes, que clar, està en poquets, la veritat, però bueno, el dia 4 arriba a Netflix, o sigui que està superbé. La gent de cines està queixant-se perquè tampoc n'hi ha moltes estrenes. Clar. I entonces és com la gent no va perquè no n'hi ha estrenes i entonces és com un cicle. És un cercle. Si n'hi hagués més cicle, sí. més estrenes, pues a mi aniria més la gent, entonces no sé, és una cosa complicada. Clar, a l'hora de fer també aquesta secció és un poc complicat perquè clar, tenim este estreno, tenim molts també Netflix, HBO i tal, i entonces ho contem perquè la gent ara cada vegada té més accés a aquests canals. Sí, sí, tu tens accés a Netflix.
Yo te... Ojalá, mira, m'agradaria molt. Però bueno, que costa molt. O sigui, hi ha estrenes, però és més difícil. Poquetes, sí. La meitat s'estan guardant per altres temporades, perquè n'hi ha pel·lícules Sí. gravades, però tenen por d'estrenar perquè les sales estan buides. Sí, perquè per a fer una pel·lícula perds molts diners. Bueno, inverteixes, perds, no? Inverteixes i no vols perdre-los. És un poc complicat. Esta és la primera peli i ara passem a una altra que és un poc més xicoteta perquè, clar, sí, ja tenint a Gary Oldman i Amanda Seyfried que cobraran un muntó, més el director que també tindria un caché Bueno, no ho sé important. si hauran cobrat o molt o poquet, perquè se Jo crec les... que sí, Sí? Netflix està per darrere i també després estrena en cinema, Bueno. n'hi haurà molt de pressupost per darrere. Passem a una més xicoteta i espanyola que es diu Los Europeos, que la presenten com a drama, ¿vale? I jo, després de veure el tràiler algunes voltes, la posaria com a dramèdia, no? Perquè té per ahí alguns tints també un poquet com berlanguians, no? Així, no? Un poquet de comèdia. Aleshores, drama, drama no és. ¿Vale? És una Espanya de finals dels anys 50, Miguel i Antonio, dos solters de 30 anys, posa trentanyeros, però jo els posaria 40 i Això anava a algo. dir jo, Bé. són més quarentons, eh? Sí, jo El que crec que passa és que sí. els trentanyeros d'aquella època eren molt quarentons d'ala. Sí. A veure, esta pel·lícula, per lo poquet que estic veient, em recorda alguna que ja s'ha fet, que també eren dos amics que en la postguerra van en el cotxe pegant voltes. Ai, pues no ho Que sé. no l'havia vist el tràiler. I a veure, Los Años Dorados o aixina, te sona? Pues no, però la Ah, buscaré i després t'ho diré. ho Sí. busquem. Bueno, se'n van a Ibiza, ¿vale? Per cert, Ibiza, que li va pegar una repassada a l'Alcoyano ahir. Tu que ¿Vale? estàs allí mirant el partit, eh? Jo sí que vaig tindre la sort d'anar. I bueno, jo dic, mira, ja que estic, pues ho comente. Viatgen a Ibiza perquè estan atrets per el mite sexual de les turistes europees que van allí, ¿vale? I van en la il·lusió eixa de llibertat, no? Que en eixa època doncs no tenien. Però a la illa es passen coses que no esperaven. Clar, tu llegeixes esta sinopsis i penses, ui, què passarà, què passarà? Es Bueno, pues mataran. que, clar, jo pense això, no? Però no apareix res d'això en el tràiler. El que sí que apareix és que, clar, ells se'n van com en unes ganes com de, jo què sé, pues això de llibertat sexual, no? I al final allí el que es troben és com Que que volen un no... amor més Ah, vale, no, important. yo que no mojan el churro. No, no van a Chocolates Valor. No vayas publicitat. Uy, mira, no passa ¿Estas res. están cines? Esta van a estrenar-la també demà, el divendres. No sé, també és arriscat, per lo que comentaves, és arriscat estrenar ara mateixa una peli. Bueno, els protagonistes els hem vist de sobre, però Raúl Arévalo i Juan Diego Botto, que repeteix, no sé si ja triplica apareixent en una peli de Víctor García És que a León. més diria que Juan Diego Botto també és el protagonista de De l'altre que estic l'altra? dient, Ai, sí. pues tendré que buscarla, Ara la busqueu, a veure. Ves contant, Vale. Jo entre Mank i Los Europeos, possiblement Los Europeos m'agradaria més, ¿vale? Diuen que no arriba tampoc a cautivar massa, però no sé, jo em quedaria en esta també. Espanyola, s'ha de recolzar el cine d'ací. Pues I mira, a respecte a mi l'altra, jo esta crec també me que fa molta esta... il·lusió, Los Años Dorados. No la trobo la que estava Sí. dient, però ja després la buscarem amb paciència. Sí, així el que tindrem serà sol, platja i amoríos, ¿vale? Bàsicament. Això seria el resum de los europeus. I tindré goleta d'anar a Eivissa aquest estiu que ve. Sí, que diu, també comentaven per ahir que diuen, ostres, un any en el que les platges han estat quasi vetades, no, bueno, la gent ha anat, no? Però Però molt que han poc. estat quasi vetades i estrenen esta pel·lícula un poquet per a posar les desllargues als que no m'han anat a la platja. Jo no he anat, per això estic Jo tan... suposo que totes aquestes pel·lícules s'han gravat antes de la pandèmia, no? Clar, sí, ara és cert que estan gravant-se un muntó, però n'hi ha molts actors que estan molt actius a les xarxes i tenen que fer-se quasi diàriament la prova del PCR per a seguir rodant, que Clar, és complicat perquè és si tenim que complicat. rodar cada volta, llevar-se les mascaretes i estar a prop d'una persona. I Sí. les escenes romàntiques, ahir estàvem veient unes escenes en les que estàvem molt pegats. Pues clar, ahir o estàs segur que estàs sense Covid. O t'arrisques. Ara mateixa ser actor o actriu és un deporte de riesgo. Deporte és una professió de riesgo. Una No, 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 a profesión de veure, no és broma. riesgo. Sí, Estan sí.
Perquè, clar, és actors i actrius i bueno, també és periodista en les tres nacionals. Nosaltres, per sort, encara podem, sí, ens permeten tindre les mascaretes i entonces podem estar a l'escena, però veus en la tele nacional també com estan ahí fent tots la tertúlia i van sense mascaretes, con la qual també estan arriesgant-se molt. Sí, per moltes proves que el fases si estigues quasi, quasi segur, sempre és quasi, quasi. No sé si en ese moment, bueno, però no té per què passar res. Vamos a ello. Vale, i ara l'últim, el que més m'agrada a mi, Fran Perea. Perea, Fran Perea. Vale, jo el recordo de Los Serrano i algo de salir de classe, però poco más. Vale, el dimarts passat parlàveu de les efemèrides. Que serà su cumpleaños. Clar, no sé quin dia era, però bueno, esta setmana complís anys. Fran Perea, felicitais des d'ací. I què va passar? Que no sabíeu molt bé si havia seguit en el món de la música, si no havia seguit. Pues el xic està fent concerts, presentant discos i per cert avui presenta el seu nou single. O sigui que Fran Perea està superant. Mira que jo li vaig dir a Rosana, li vaig dir, jo crec que este xic intentava fer música, cantar. Intentava, però mira, per lo menos està ahí. Des d'ací que em perdone, jo no ho he fet a breve. Però jo pensava que no tenia èxit en la música, doncs sí. Doncs mira, sí que té el seu nicho ahí de mercat dins de la música, el record des del Salir de Classe, ja de l'última època, que va ser quan jo em vaig reenganxar al Salir de Classe, de Los Serrano. També jo el recorde molt, molt de carinyo del Camino de los Ingleses, una pel·li dirigida per Antonio Banderas, que jo no sé si la gent l'ha vista, però que intente buscar-la perquè la imatge d'aquesta pel·lícula és molt xula, a part de la història. L'altre dia també parlaves de la música com a teràpia, parlaves amb Pepe Olmedo sobre la música com a teràpia, i he volgut parlar d'una iniciativa que ha presentat Fran Perea, aprofitant-me un poquet per a preparar el terreny per a estrenar el seu nou single. Va presentar Canciones para salvarme, i entonces ell en el seu Instagram preguntava què canció te ha salvado a ti en un momento de tu vida que, bueno, la música, la esa terapia, ¿no? Es una manteta que te abraza cuando necesites. Qué romántica, Ben Goodwill, ¿eh? Qué romántica. Sí, así soy yo. ¿Quina cançó es la que tú te has salvado? Es que yo no tengo moltes, es que yo tendría un problema, ¿eh? Yo si tuvieran que decir, tienen que pasar un acaso para que el desperte. Una de Fran Perea, per supost. Segur, el seu últim single. No ho sé, hi ha molta música que m'agrada, però no crec que n'hi hagi una cançó així específica que hagi marcat la meva vida. Tu en tens alguna? Jo me n'ha dut tres, perquè també ho he hagut de pensar. La gent des de casa, si voleu escriure en Facebook o el que siga, les vostres cançons favorites, podem compartir-les, sí? Oye, pues sí. Mira, ho posarem en el Facebook. Quina és la teva cançó? La que t'ha salvat la vida. Bueno, o la que ha marcat un moment de la teva vida, no anem a dir salvar, que país Leonardo DiCaprio en el Titanic i cantant esta. No, mira, tampoc es va salvar el pobre. Bueno, té raó. Mira, jo m'he dut tres. Dime, a veure, quines són? If You Live, de OMD, de los 80, ¿vale? Ochentera. No sé què és, OMD. T'atrevisses a cantar-la? No. Jo cantar-la no, però dir-la sí. The Rain Song, de Led Zeppelin, una baladeta que té Led Zeppelin superxula que dura 7 o 8 minuts, que és impressionant. I Champagne Supernova de Oasis. Què t'ha paregut? Mi top 3. Somos de generaciones muy distantes, perquè si jo el dic les que estan passant-me ara mateix per el cap, vas a quedar-te en la boca oberta. 15 años tiene mi amor. Ixa podria ser la quarta. El xacacho del tren. Ixa vendria després, però... Ahora sí, la jefa me está diciendo que le agrada el tamborilero de Rafael, ¿eh? No está mal, ¿eh? Ahora, yo tengo un amigo que es amante, bueno, no es amante de Rafael, ¿eh? No le mata, pero así un salsa rosa ni res, sino que le encanta la música de Rafael. Bueno, el tamborilero no está mal, Rafael tampoco está mal. Y es un ejemplo que a lo mejor el hombre encara está fenomenal en el mundo del escenario, ¿eh? Yo digo que hay sina. Pero tú sabes quién es François Jardí, tú le garçon. Jardí, crec que n'hi ha un oi fora. Bueno, la veritat és que no sé si ho he pronunciat bé, però tampoc vaig a cantar-la. És una cançó francesa molt bonica. Ai, que guai. Jean-Tircent, t'agrada? Sí, clar. Jo crec que qualsevol d'ell també estaria molt bé. Bueno, i ara m'estic recordant d'una versió feta per Big Mama d'Amor Particular, impressionant. No la de l'autor, que m'acaba de quedar en blanc i no me'n recordo el nom.
Raimón, no, no de ahí, sino bueno. de Big Mama, y era impresionante, amor particular. Mira, ahí se me agradaba amor. Qué guay. Si me lo posaren, me agradaría. O Paraules d'amor de Serrat. Ay, qué bonito. Pues, ¿qué ha fet Fran Perea? Ha juntat un montón de canciones que le ha dit la gent a través del hashtag Canciones para Salvarme y les ha posat en una llista de Spotify, ¿vale? Es un programeta que casi tot el món té ja també per escoltar música online. Y ahí ha fet una super playlist en un montón de canciones. Por ejemplo, canciones de Céline Dion, Así estoy yo sin ti de Sabina, El patio de Pablo López. Yo he agarrat algunas canzonetes que he vist per ahí. El sitio de mi recreo de Antonio Vega. Hi ha un munt de temazos. Sí, anys 80. Sí, anys 80. Let It Be de Beatles, La vereda de la puerta de atrás de Extremoduro. Bueno, n'hi ha de tot, que això està bé, també. Sí, estic veient que n'hi ha, sí, són coses molt diferents. Sí, són diferents, però que a la gent veus que li pot marcar qualsevol. Pues no se m'havia ocorrit a mi el tema de... Bueno, sí, l'altre dia parlant amb en Pepe Olmedo, pues em va vindre el canvi, dic, no sé quina em posaria a mi perquè tornara jo a la consciència. Clar, és que donava molt per a la reflexió, l'entrevista, perquè... Clar, perquè sí que és veritat que la gent major d'ara, pues la música no és que estigui més limitada, però sí que eren molt... Estava Antonio Molina, estaven Lola Flores, hi havia molta gent, Lola Flores no és una gran cantant, però feia espectacles. Sí. Però nosaltres tenim... Los Cirex, los Mustang, és que això és de mon pare. És així, li enviem una salutació. Hola, papa. Bueno, doncs si voleu us deixem este missatge, si voleu deixar-nos la vostra cançó favorita. Andrea, qual és la teua? ¿Quién es el tu tema preferido? Alguna de Rafael, porque se ha dicho el tamborín. Veo que Andrea también se ha quedado en blanco. Es que claro, yo creo que... Es muy difícil. Yo creo que ahora estamos en una generación que ni ha tanta cultura musical, ni ha tan de grupo, ni ha tanta... No sé, tanta música, que es muy difícil quedarte en una. Sí. A no ser que el mar... Calle 13, también me agrada. Mira, Calle 13, mira, veo... Me ha dicho Calle 13 y me ha recordado de se me olvidó. De John Coltrane. John Coltrane. Ah. Si és que teniu un munt de cultura musical també, que guai, m'encanta. Bueno, m'encanta, m'ha agradat. Canciones para salvarme, sí. Jo dic, com estem un poc curtes d'estrenes, després també venen estrenes de Nadal, ¿vale? Parlarem d'estrenes de Nadal, de peliculetes. Recambio de princesa i Operación Feliz Navidad. A veure si la setmana que ve les comentem. Jo ara ja, els dissabtes o els dies per les playas no poso Antena 3, que no m'agrada. Ara són tot pel·lícules de Navidad. Ja. Bueno, ajo, les vegem la setmana que ve. Sí, clar. Portem-nos alguna cosa interessant de Nadal, però que no siga Papa Noel ni la Lucecita, és que este any no sé com tindrem el Nadal nosaltres. Vendré disfressada de Mama Noel. Oye, bueno, estaria mal. Venim el gorret. Claro. Bueno, serà l'any que avui tenim un programa dedicat quasi a la música, perquè anem a parlar de concert, mira, acabem de parlar de música en Fran Perea, i ara anem a parlar en diferents corporacions musicals que este cap de setmana sí que poden celebrar la festivitat de Santa Cecília. N'hi ha molts que han decidit suspendre-ho per el tema del Covid, però n'hi ha altres que van a fer-ho de forma reduïda amb molt pocs músics, però bueno, no volen deixar de fer música, de muntar damunt d'un escenari i això, i fer la seva festa. Gràcies. A tu. Es vegem. Bueno, Elodie, no se'n vagin perquè anem a parlar de música.